El món del moble està fent embalatges molt senzills. Són equips cada cop més cars i el seu pressupost en embalatge és ínfim. El que ningú s'havia plantejat mai és treballar el cartró, i aquesta és la novetat nostra, aprofitant el nostre laboratori d'impactes i la nostra experiència en absorció d'impactes, és dir, hòstia, això quina absorció d'impactes té? I aquí el Jordi comença a treballar i diu, hòstia, això té una absorció d'impactes molt bona, això funciona. I llavors dic, bueno, com ho podem treballar? Això permet que en un palet n'hi cabien mils i mils de peces que amb l'embalatge tradicionals solament n'hi caben cents. Aleshores, el client, quan rep això, rep mils en un palet, però també rep 30 o 40 amb una mà. I les té, i les col·loca, i és fàcil. I el que també veiem és que, sobretot en el món del moble, sí que serveix perquè estem parlant de productes de molt pes, amb concentracions de forces en un espai molt petit, de 2-3 centímetres. Aleshores, es generen Gs, que nosaltres diem, molt elevades, i això són impactes de mils de quilos. No hi ha res més antiecològic que rebre una tele trencada. Sí, l'he fet amb cartró 100%, amb pulpa de paper, però m'arriba trencada. Això val més que tot el Porexpan que haguéssim pogut gastar. Per tant, sense perdre el nord, sí amb cartró, però que funcioni.